se va bé. I lo que ens orde.
money mundial. Guanya i cotilla, sempre vols de final. Imperial Tàrraco, tu llueixes per les platges i vol menjar. I com vol personal del gran imperi romà, tu vas ser la capital. Per l'únic que és el llibre, és la veu de veritat, per tothom estimada.
Aquells cabrons o no? Tireu més arrere i agafem tots. Ja, ja. Ei, aparteu-vos! Heu de tirar més arrere, si voleu agafar. Ja, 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 és que jo... Ara, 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 no, que no entri ningú! Fantàstic, fantàstic. Senyor, senyor!
fresca aquí, el va tirar. Sisplau.
mica. Yeah.
aquí. Sempre, totes, eh? Vale. Thank you.
Joan? Thank you.
Hola, perdoneu la gent d'aquí davant, hauríem de deixar passar una mica més la capçalera que arribés més a davant, si us plau. Gràcies. Si et tapo, no. Gràcies, deixem passar la capçalera una mica més. Moltes gràcies, que pugui avançar. Gràcies. No van sense pancarta. Ja han desmuntat. Han desmuntat.